Una de les coses que posaré més èmfasi és que la pràctica del centre està fonamentada en estudis. Hi ha molts que es dediquen a l'estudi acadèmic i és molt important. Els que estudien a l'acadèmia però llavors intenten passar a la pràctica sense conèixer la pràctica a vegades no funciona. Però la pràctica sense la recerca tampoc funciona. Aleshores, una de les coses que a mi m'agrada és que d'alguna manera m'he trobat ara en un punt on puc fer realment un lligam entre el que és la recerca i el que he anat aprenent com a soldat de terreny ben pla de Nova York. Aleshores, avui la classe és què són comunitats de professionals d'aprenentatge. M'agradaria començar dient que per la majoria dels que treballeu en escoles, per la majoria dels mestres, el fet d'obrir la porta i que algú et vingui a visitar a l'aula només té un significat. Em venen a avaluar. L'inspector em ve a veure què és el que faig. I jo us voldria dir que per experiència i per tot el que hem après amb la recerca, hi ha moltes altres raons per les quals podem visitar una aula. Moltes altres raons que d'alguna manera ajuden a un desenvolupament professional continuat. I això passa quan de mica en mica et sents còmode amb que et vinguin a veure, et sents còmode, però resulta que aquesta mirada, quan vas a fer una visita fora d'inspecció, el mestre de fet compta poc. El que realment fas en aquells moments és una mirada des del punt de vista de l'alumne. Una cosa que m'agradaria que tinguéssiu en ment tota l'estona mentre anem parlant és que ensenyar i aprendre hi ha una relació de causalitat. S'aprèn perquè hi ha una causa. I durant molts anys tradicionalment ha sigut quina és la causa, com s'ensenya, quin és el currículum, què passa i quin és l'impacte. I l'impacte s'ha anat valorant, però a vegades en percentatges o amb el número de nens que aprenen ja n'hi havia prou. En aquests moments la mirada, i la mirada que fem quan entrem en una aula sense avaluació, és la mirada de l'alumne. Quin és l'impacte? Quin és l'impacte del que passa a l'aula? I això és del que parlarem una mica avui, perquè aquest és un dels fonaments del que passa en una comunitat d'aprenentatge. Però pensem per un moment quin és el context i la realitat de la renovació pedagògica. Per sort i per circumstàncies, ja porto ja 10-12 anys practicant el que estaré ensenyant ara. He treballat directament almenys amb 50 o 60 escoles d'una manera continuada i segueixo fent. És a dir, que la realitat acadèmica i la pràctica van molt lligades. I aquest context és un context que aplica, suposo jo, a molts dels llocs. El primer és que part de la raó d'aquesta renovació pedagògica comença en el fet que tenim unes exigències més altes, unes exigències basades en unes competències, unes exigències que demanen que tots els nens, no només un percentatge com era tradicionalment, un percentatge passi els exàmens, sinó que cadascun dels nens ha de complir unes competències tan bàsiques, que si el nen és de uns nens que diríem són de classe on que és classe part de la majoria cultural, que és part de la classe que ha fet aquestes competències, normalment les passa sense cap problema. Són competències bàsiques pels que realment necessiten ajut, per dir-ho d'alguna manera. És a dir, que la competència bàsica s'ha de veure com a tal i de fet hauríem d'apuntar a per damunt de les competències si volem que els alumnes desenvolupin totes les seves capacitats i en tenen forces. Però aquesta és la primera raó del nostre context escolar i de la renovació pedagògica o d'aquesta necessitat. Després hi ha en general un sentiment de frustració per part del professorat, per part de les famílies, fins i tot per part dels alumnes que no tenim temps, hi ha una manca de temps, i no podem, de fet, aportar tot el que cal per ajudar aquells que són nouvinguts o que són diferents o que parlen una altra llengua, però la manca de temps, jo la poso entre cometes, perquè és important saber manejar el nostre temps. I una de les coses que és molt important i que de fet ajuda en aquest sentiment una mica de frustració és quan dius, d'acord que les coses canvien,
però els nens que tinc a l'aula avui i en aquests moments només tenen una oportunitat avui i en aquesta aula d'aprendre la lliçó que he preparat per avui i per aquest grau. Aquests nens l'any que ve haurien d'estar a la següent aula, haurien d'estar en un altre grau, haurien d'aprendre una altra cosa. El moment que tu et poses en la situació de l'alumne i veus que hi ha el que anirem una pressa, perquè aquells nens només tenen els 50 minuts d'aquella lliçó per aprendre el que havies planificat per aquella lliçó, comences a entendre que la manca de temps poder és part de la manera de planificació o comences a tenir una mirada una mica més diferent si et poses en el lloc de l'alumne. I d'això en parlarem una miqueta més. No cal estar frustrat. Una cosa és tenir un repte, però el que dèiem és aprendre vol passió, aprendre és motivació. Aprendre una cosa d'algú que hi està interessat fa que tothom vulgui aprendre-la, que els teus alumnes el vulgui aprendre. Per molt que, com deien abans, posar-te la màscara, arribar a l'aula, es pot llegir entre línies. La frustració més val que la superem. I la podeu superar moltes vegades només seient o aprenent la mirada del vostre alumne. I això és un bon començament. I per últim, canvis externs i interns, que uns arriben, els altres marxen. Però de fet, com qualsevol organització viva, la riquesa de la persona, de les persones que formen l'organització, és la riquesa del lloc. Aleshores, el canvi és part de la definició de centre escolar. El canvi és part de la definició d'una organització viva. Aleshores, el fet de que hi hagi canvi de professorat, que hi hagi canvi de direcció, que hi hagi canvi d'alumnat, és part de la definició d'escola. El que hem d'intentar és adaptar-nos a un canvi que a vegades és potser més ràpid del que havíem planificat. Però si llegiu tot el que són recerques, Jim Collins, per exemple, que diuen From Good to Great, els great leaders són aquells que planifiquin des del primer dia què passarà el dia que marxi. Perquè és un món tan canviant que has de poder posar unes bases, unes estructures, pensant en projecte, no pensant en mi, no pensant en aquell alumne, has de pensar, però has de pensar de manera més col·lectiva, de manera que el fet de que jo un dia no hi sigui, no passi que la casa es derrumba. És a dir, que el concepte també de canvi existeix, però ja us explicaré com el canvi, quan hi ha un bon fonament dintre dels centres, moltes vegades gràcies a les comunitats professionals d'aprenentatge, trontollen però no s'enfonsen. Moltes vegades es mullen i s'asseca i segueixen. Els que no tenen aquest, podríem dir, el nucli fort, són els que trontollen i potser s'ensorren. Parlem-ne una miqueta. Però aquest em sembla que és un context que aplica també a casa nostra. Esteu d'acord amb això? Són aquests alguns dels problemes que esteu pensant? Va. M'agradaria... Què hem après de les escoles amb èxit sostingut? I aquest no és una pregunta retòrica. No és una pregunta retòrica perquè la ciutat de Nova York, i ho comentaven, té 75.000 professors, més o menys. 75.000 professors, 1.000.000, gairebé 200.000 alumnes. I em sembla que és equivalent al número de professors i al número d'alumnes que tenim a Catalunya. Només passa que estan congregats en una ciutat, aquí poden disfrutar de les muntanyes de Montserrat i d'altres aspectes que allà només podem disfrutar dels gratacels i a part de comptar. Però el fet és que estem... És com a sistema escolar, la ciutat de Nova York és de les més grans. Aleshores, jo vaig per casualitat, o per sort, o per disseny, com n'hi diguéssiu, l'any 2002 vaig formar part oficialment de l'equip de lideratge de la ciutat de Nova York amb la renovació pedagògica. I des d'aleshores sí que tenim molts centres, moltes escoles, sembla que són 1.200, 1.300 escoles, i n'hi ha moltes amb èxit sostingut. És a dir, què hem après durant aquests darrers 10-12 anys sobre aquest procés? M'agradaria que ho llegéssiu en veu baixa, que agafeu un paper i un llapis, i que una vegada ho hàgiu llegit,
apunteu una sèrie de preguntes arran d'això. Quines preguntes em provoca aquesta, el que hem après sobre l'èxit sostingut? Quan dic que hem après que en aquestes escoles els docents se senten i funcionen com a membres de la comunitat escolar i que aquesta estructura proporciona un context de col·legialitat i d'oportunitats contínues d'interacció per la millora de la pràctica a l'aula, creant les condicions que fan possible l'èxit sostenible. Podeu fer dues coses aquí, que fa el paper i el llapis, una. I la segona, o bé escriure's quines són les paraules clau, que creieu que són les més importants d'aquest paràgraf. I la segona, quines preguntes clau teniu arran d'això. I en els propers 45 minuts, quan jo estigui explicant una miqueta més sobre el que són comunitats d'aprenentatge, veurem si us les vaig responent, veurem si vaig tocant els punts clau i al final el que quedi pendent doncs m'ho pregunteu, o si hi ha punts claus que he tocat poc us els aprofundiré. Esteu d'acord? Com que és una classe heu de treballar. Us dono un minutet per escriure quatre coses. Els que hagin acabat, ja que aixequin la mà, així sabré que hi ha quanta gent ha acabat, no ha acabat ningú, doncs seguiu treballant. Quants podríeu aixecar la mà ara? La majoria. Seguim. Això ja té que veure amb el canvi d'ordinador. Bueno. Les escoles amb èxit sostingut són entorns, les quals la capacitat dels docents per treballar en col·laboració, capacitat dels docents en treballar de manera col·laborativa, ha desenvolupat la capacitat del centre. Tothom té capacitats, el que volem és desenvolupar-la. Parlem molt i parlarem, seguirem parlant molt del que són centres vius, organitzacions vives, o la riquesa primària són les persones. Les persones són els alumnes, el professorat, l'equip directiu, els pares i tots els altres que formen part d'aquella comunitat. És la riquesa d'aquestes persones, saber optimitzar com treballen en col·laboració, les interaccions entre ells, el coneixement col·lectiu que surt d'aquesta col·laboració, que fa possible la capacitat i les condicions que després transformen l'escola en un centre ferm, que pot aguantar canvis, pot aguantar pluges i trons i tot el que els hi caigui i segueixen endavant. Sento que la meva gràfica no s'hagi adaptat en aquest ordinador i que hagi tapat alguna cosa. Què sabem de l'entorn de les escoles que tenen èxit sostingut? L'ensenyament a l'aula ja no és a porta tancada. Primera cosa és, si ja estic col·laborant, aquest dematí parlàvem molt de born leaders, born learners, naixem que som líders i naixem que som aprenents. I tots, sembla que segurament tots vosaltres estareu d'acord dient que hem de ser aprenents tota la vida. Una persona que és aprenent tota la vida no li importa que hi hagi un col·lega, un company, que el visiti durant l'estona que està donant classe. Sobretot quan sap que no el jutjarà mai, només observarà què està passant. És quan, no sé, jo vaig a un museu i veig una on aquí hi ha l'exposició de Pissarro. Jo no m'atreviré mai a donar l'opinió sobre les tècniques que hagués fet servir el pintor Pissarro. Però podré observar i dir, m'agrada el color, m'agrada la forma, m'agrada l'estructura, què aprenc d'això? Aquesta és la mirada que fem servir. Hi ha un diàleg reflexiu i constructiu que resulta en un llenguatge comú i la millora continuada a la pràctica. Aquest és un punt molt, molt important. Una cosa és fer una comunitat, ens trobem. Hi ha moltes comunitats. Però la comunitat que volem que desenvolupi les capacitats
de lideratge que creen les condicions per una capacitat de centre que pot aguantar canvis i pot ajudar a l'alumne, és una comunitat que té un llenguatge comú. Feu la prova. Poseu un dia que us trobeu amb tot el professorat, una reunió de facultat, poseu la pregunta, què vol dir ensenyament? Segurament trobareu diferents definicions. Què vol dir pautes? Què vol dir protocols? Què és un pla de lliçó? Tothom té la seva manera. Aleshores, el que és molt important, pensant que hi ha causa i efecte, és que tots tinguem el mateix llenguatge, perquè si tots en diem el mateix de lo mateix, l'impacte serà molt més uniforme i més profund. Aleshores, una de les coses que és molt important és aquest diàleg reflexiu i constructiu. I el fem a través de pautes, de protocols, que ens ajuden i ajuden al centre a optimitzar els 30 minuts de reunió que tenim, o els 40 minuts de reunió. I ens ajuden a treballar el llenguatge de manera comú. I en parlarem una miqueta més. I això és el que veus en l'entorn de les escoles que han tingut èxit. Hi ha un enfocament col·lectiu en objectius d'aprenentatge. Tot avui, i el tema de la conferència és liderar per aprendre, liderar per aprendre, i és realment així. Però al moment arribes a un centre, el liderar per aprendre és part de la visió. Però després el que és molt important és que tothom tingui un objectiu concret. I a vegades això va bé quan ho expliques a pares i a mares i als alumnes. És a dir, dius, si hi ha un partit, posem, no tocaré el futbol, partit de bàsquet, i esteu jugant, què feu, jugar per jugar? No, volem guanyar. I si coneixes l'equip contrari, saps que són els primers per quan els heu de guanyar. Saben que els hem de guanyar, hem de fer 75 punts, com a mínim. És a dir, que llavors el col·lectiu d'aquell equip treballa conjuntament per assolir un objectiu. Això és el punt que moltes vegades manca en escoles on hi ha conversa, es troben, però no han articulat prou bé què és el que volem assolir aquell any. I sempre va bé que hi hagi un objectiu primordial que sigui prou transversal perquè, de fet, apliqui tant a ciència com a matemàtica com a arts. Perquè d'aquesta manera tots treballem cap allà. I són objectius transversals que després ajuden a qualsevol altra àrea. I això és una de les coses que realment veiem a les escoles amb èxit sostingut. Col·laboració entre diferents grups, incloent els alumnes. Com s'aconsegueix això? Ja veureu aquest diàleg reflexiu, aquest diàleg entre professors. De vegades és simplement el que abans era reunió de departament. Ara resulta que la reunió de departament, o de tant en tant, la reunió de departament, li hem donat una estructura una miqueta diferent. No canviem ni l'hora ni el dia, però sí que posem un protocol, uns objectius i canviem el llenguatge. Però en aquell departament hi ha gent de diferents graus, o potser són gens de diferents matèries. És a dir, que vols grups diferents, incloent a vegades alumnes. Tinc històries per explicar sobre els canvis que hem lograt gràcies als alumnes, fins i tot alumnes de primària. I el que hem parlat molt avui del lideratge distributiu, el lideratge on és molt important entendre això. Aquest dematí hem tingut unes lliçons magistrals sobre el que és lideratge distributiu, però cal entendre que el lideratge comporta responsabilitats. Aleshores, en una escola amb èxit, s'entén què vol dir això. Si l'equip directiu, si el professorat i l'alumne se'ls encarreguen certes coses, estan disposats a trobar-se o a fer un projecte col·lectivament o a fer alguna cosa diferent a dins de l'aula, saben que si no la fan hi ha una responsabilitat lligada aquí. És a dir, que el lideratge distributiu no ve gratuïtament, sinó que va lligat a un rendiment de comptes. I no hem de tenir por d'això. No s'ha de tenir por del rendiment de comptes perquè aquesta és la manera com actuem en qualsevol cosa de la vida. Travesso el carrer, si no m'hi fixo, m'aixafo un cotxe. Ui,
responsabilitat de vigilar, si no, reteixes comptes. Qualsevol decisió, si penses tot el que has fet avui des que t'has llevat fins que has vingut aquí, quantes decisions has pres? Perquè ets una persona que has decidit fer certes coses i has deixat de fer-ne unes altres. Tot té un balanç. En podem dir causa i efecte, en podem dir responsabilitat i rendiment de comptes. Sempre hi ha una responsabilitat lligada al lideratge distributiu. Doncs aquests 5 punts són els que veiem als entorns de centre que s'han mantingut i que, malgrat canvis que hi poden haver, seguiran. Com veieu aquí, qualsevol d'aquests punts són punts basats en les persones. No parlo de tecnologia, no parlo de recursos fiscals, no parlo d'altra cosa que la gent que forma part d'aquella comunitat. I aquest és un punt que jo penso que és molt important. Requereix unes condicions, això no passa perquè sí. Les condicions són poques i són senzilles, d'alguna manera. Hi ha d'haver el recolzament. Hi ha d'haver un recolzament explícit de la direcció que proporciona l'espai físic i temporal. Per mi, la comunitat d'aprenentatge, les comunitats professionals d'aprenentatge, no són un entorn físic, és un grup que treballa bé amb un objectiu comú, però perquè arribin en aquest punt necessiten el recolzament de manera que es puguin trobar d'una manera consistent, perquè si no tens l'espai físic o temporal per trobar-te, ja no arribaràs. Són condicions perquè passi. Aleshores, la manera millor de fer-ho és no afegint. Els que esteu aquí encarregats d'horaris escolars, no afegiu mai res. Però reconsidereu estones que ja teniu que podrien potser aprofitar-se d'una manera millor. Ni que sigui un cop cada 2 setmanes, però busqueu aquell temps. És molt millor buscar ja un espai de temps que és part de la rutina del centre, de manera que, encara que sigui poc freqüent al començament, com que busqueu èxit i esteu buscant espais que ajudin a arribar a un èxit, ja demanaran el mateix grup. Buscarà després, potser, podríem trobar-nos potser cada setmana. Busquem un altre espai. Però, per començar, més que afegir, és important fer servir el que ja hi ha. L'altra condició és lligada a l'anterior. Ha d'haver-hi, i comença una altra vegada, amb els que n'hi diem líders del centre, no per líder, perquè hi ha el lideratge per posició, no traiem que el líder ha de ser només de posició, però hi ha algú que té el nom, que porta el títol. I a vegades es comença per aquí, i amb altres, potser mestres o docents, que d'alguna manera tenen un lideratge natural. Ens reunim 3 o 4, els que vulguin, comencem petites reunions, però val la pena que hi hagi respecte, confiança i voluntat d'aprendre. I això, el que hem après nosaltres, i vam estudiar a Nova York, vam estudiar a fons Richard Elmore, hi ha un llibre que es diu Instructional Rounds, que és molt bo per això. Richard Elmore va ser l'entrenador que vam tenir a Nova York, això és els avantatges d'estar a la ciutat. Doncs ens va venir a donar l'entrenament sobre el que n'hi diem problemes de la pràctica, the problem of practice. I a través de problemes de pràctica és trobar aquell problema que entre tots podem resoldre. I a vegades ajuda, és part del que ajuda a crear aquesta voluntat de compartir, de confiança i de creure els uns amb els altres, que és crítica per poder passar a formar PLCs o comunitats professionals d'aprenentatge. I per últim, el compromís, que és la part de la responsabilitat. Si l'administració troba aquell espai i aquell temps, i diem, mireu, les reunions que posem de departament, que són cada 3 setmanes, doncs una de les 3 setmanes la transformarem en una reunió on començarem a crear comunitat d'aprenentatge. Volguem dir que en aquesta reunió, ara us explicarem com ho podem fer, però en aquesta reunió no tractarem dels temes de
que normalment fem administratius moltes vegades, trivia administrativa, que es pot fer a través del correu electrònic, sinó que tractarem de temes més interessants que aquests. Però vosaltres heu de tenir el compromís d'abans d'arribar fer una sèrie de tasques o de venir preparats a participar i de fer part de la conversa que tindrem entre tots. Com veieu, només són tres les grans condicions que calen. No he parlat de tecnologia, no he parlat de recursos econòmics, no he parlat d'altra cosa, un altre cop de capital humà. Perquè el fonament més important i que cal que entenguem tots és que, com deia, he dit un parell de vegades, es tracta d'optimitzar les interaccions i la capacitat de les persones que formen part d'aquella comunitat. D'una manera molt estratègica, d'una manera viva, d'una manera amb visió, sapiguent cap on vols anar, perquè així les coses es fan. Una altra de les maneres que a vegades ho expliquem, això, i a mi m'agrada explicar-ho, és, de fet, els esports són molt bons per això. Tens un grup de 5 o de 7 i tots volen córrer la marató de Nova York. I dius, bufa, quants l'acabaran? Però tots la volen fer. Llavors, què m'ho fas? Doncs, què és el primer que s'ha de fer? Hi ha algú que em podria dir que és el primer que s'ha de fer si vols preparar per la marató de Nova York? Sí, entrenar. Vale. Però hi ha una cosa que potser jo faria abans. Quina? Apuntar-te, entrenar. Jo diria que la primera és conèixer el terreny. Primer, ja sigui virtualment o perquè m'hi he passejat, vull conèixer el terreny. És a dir, abans de començar has de conèixer quines són les competències, quina és la matèria que ensenyo, quines són els aspectes curriculars que no em puc saltar. Coneix la matèria, no et posis a córrer sense saber que hi haurà una cantonada aquí o sense saber que hi haurà tres baixades més avall. Has d'entrenar-te depenent del que saps del terreny que tindràs. Un cop ja conec el terreny, dic, bueno, doncs ara plantejo els entrenaments. Ara plantejo els primers 5 quilòmetres, que són planers, fàcils, doncs ho faig així. Ara em plantejo córrer 10 quilòmetres, però jo sé que d'aquests 10 quilòmetres, 3 d'ells són una pujada forta. Però com que correc el terreny, ja començo a conèixer el tipus d'entrenament, és molt més fàcil que aquell que no sap el terreny. És a dir, que és molt important tenir aquest tipus d'entrenament.